Del desert al Can Segon. Jo no creia que pogués tornar. No creia que pogués tornar mai més a veure aquests camps on la solitud i l'abandonament governen. Ni aquests petits pujols que cauen cap al mar, ni aquest aire quiet que sembla detenir-ho tot ara que tots són al llit i dormen. No creia que pogués tornar a veure aquesta llum que dona cos a l'ombra i a la claror aturdiment. I creia que no tornaria a saber que la quietud que ens allibera i el silenci que ens nodreix no són la quietud ni el silenci de la mort, ni el lloc de la recança, ni la por de qui se sap sol enmig de l'estranyesa del món. No creia que pogués tornar a sentir que tot és u i que tota cosa certa es mostra en el que és si un hi és a prop i res no l'acompanya. No creia que pogués tornar a restar quiet, envoltat per la foscor i l'ombra d'aquest núvol que tot ho entenebreix i ens enlluerna. Ni creia que podria tornar en aquest desert que l'ànima ha creat a imatge nostra. No creia que pogués tornar mai més, ni que fos jo tan sols aquell que altre cop aquí tornava.